Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuïta i sin compromiso. Ven a conocernos. Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa el primer Bicibox. La col·locació dels aparcaments de bicicletes o patinets s'ha dut a terme en un lloc que podrà ser utilitzat per dos tipus d'usuaris, a les portes del poliesportiu l'11 i l'Institut Sant Andreu. Per tant, el que volem és rotació, que hi hagi una protecció de la bicicleta i, per tant, doncs, que sigui per usos com aquest d'aquí, institut, escola o un poliesportiu. Les primeres 24 hores d'estada de les bicicletes o els patinets són gratuïtes, però també hi ha opcions de llargues estades. En la qual ja és de pagament, també es poden aparcar amb la mateixa categoria que les bicicletes, es poden aparcar patinets. Per tant, aquí tenim tota una sèrie de mobilitat personal, de vehicles amb mobilitat personal que es poden estacionar de forma segura, perquè són aparcaments tancats, per tant protegits, i a més tenen una assegurança, és a dir, que en cas de qualsevol incident de la bicicleta o el patinet a l'interior del Bicibox, hi ha una assegurança que permet recuperar o la totalitat o bona part de la inversió efectuada pel ciutadà. Ara mateix és el primer Bicibox de l'àrea metropolitana de Barcelona que s'instal·la a la nostra ciutat, la ciutat que ja fa la número 30 on aquest sistema està instal·lat per l'àrea metropolitana, però no es descarta que el més segur es pugui instal·lar un segon. I precisament volem treballar-ne per tenir-ne més. Ferrocarrils ja va instal·lar en el seu moment un a l'estació del centre i nosaltres voldríem conjuntament amb l'àrea metropolitana poder expandir, si el servei funciona, poder-lo expandir també a l'estació del Palau. El que ara per ara es descarta, fins i tot a mig termini per estar pendent de la viabilitat, és la instal·lació d'un possible sistema de bicicletes de lloguer, un sistema que l'àrea metropolitana té instal·lat a diferents municipis. Abans de demanar aquest recurs a l'àrea, volem estudiar que funcioni perfectament aquest sistema de lloguer de bicicletes, per tant entendre que hi ha un mercat dins de l'ús del transport sostenible a la nostra ciutat. Llavors, a partir d'aquí, si funciona, no descartem en cap cas cap mena de nou servei en aquest sentit. La capacitat del Bicibox instal·lat a la nostra ciutat és de 14 places.